vam fer el projecte amb dibuix, amb documentació que tenim aquí de la pel·lícula i del tema que era. Després hem fet el dibuix de la plantilla. Després hem fet una maqueta també en plastilina, que està allà, i a partir de la maqueta a escala 1:10 hem tallat el pòrex. Que la feina de tallar el pòrex consisteix en tallar el contorn de la cara i el perfil, això amb el fil calent. Llavors la Marga, que va ser la que va fer el volum, ells van preparar les lletres, el volum de les lletres i la cara, i llavors vam donar una base per protegir el pòrex, perquè el material amb què està fet és amb pòrex pan. Llavors hem donat una capa de base per protegir-lo, després li hem donat una capa d'un color que ens anés bé per l'hora de daurar-lo, quan l'haguéssim d'oxidar, ens ajudés a que es veiés més oxidat i tal, i més ben envellit. I ara estan envellint les lletres. I amb el casc, que l'havíem començat més tard, doncs l'hem acabat de recobrir de pòrex i li hem donat massilla i l'estem lijant, i ara ens falta també donar-li el daurat i les pàtines que necessiti. It's a lonely night. Everybody's happy. Been turning around, looking for a friendly light, but I see nothing. No eyes on me.